Un segon, que ens han de donar, el visat. Molt bé, doncs bona tarda a tothom i gràcies per venir al Museu Arqueològic. Com sempre que estem aquí, agraeix en primer lloc al museu doncs, la cessió de l'espai que sempre ens està doncs, deixant i per fer aquestes activitats, tant les masterclasses com aquestes activitats extres de presentacions de llibres o xerrades com la d'avui. Agrair, òbviament, professor Carles Bonacassa, la seva presència, i dir-vos que estem aquí per tres coses. Primer, bueno, abans que això, primer heu vist que hem intercanviat els papers. Respecte a la setmana passada, jo estava allà i estava aquí. Ell em va fer una presentació excepcional, que jo no estic a la seva alçada per fer-la, i a més no tinc la intenció de fer-la perquè em reservo aquesta presentació per quan ell faci el llibre que ens va prometre que ens faria sobre Parsis Sassànides. Com que ja el coneixeu a més a tots, el doctor Carles Bonacassa, professor titular de la Universitat de Barcelona, expert en el món romà i a més un gran viatger que ens està descobrint a nosaltres, a ell mateix també i a tots els que l'acompanyeu en aquests viatges, doncs tots els racons de l'imperi romà. Doncs avui estem aquí per diverses coses. Primer per una xerrada, que és aquesta, que és la vida dels soldats romans a la frontera. Després, per dir-vos que aquesta xerrada, que ja estava programada fa temps, està vinculada a un viatge, que és el viatge al mur d'Adrià, precisament, per tant és una xerrada que ens introduirà en aquest límit de l'imperi romà i veure l'última muralla, l'última frontera de l'imperi romà. Aquest viatge és un viatge que ja surt en ferm, surt del 13 al 16 de maig. Aquí us deixaré uns programes per si algú encara està interessat. L'acompanyant és el doctor Carles Bonacassa i ens il·lustrarà i descobrireu amb ell el que seria aquest punt més allunyat de l'imperi romà a través de la xerrada d'avui i qui s'animi doncs, a acompanyar-lo també a través del viatge allà mateix. Us dic una cosa, els que encara, si algú que s'ho està pensant o està decidint-se, tanquem diguem-ne, les inscripcions aquest divendres. Ara mateix tenim 6 persones, per tant, fins a 15 hi ha marge, però diguem-ne que el viatge ja està garantit que surt amb les inscripcions que hi ha. Si encara hi ha algú que vulgui anar, hi ha temps fins divendres que tancarem ja el procés d'inscripció. Tenim dues de les tres coses, la xerrada, l'anunci del viatge i l'anunci també, presentació, d'una tetralogia, ja no, en Carles no s'hi posa per poc, ja no és una trilogia, és una tetralogia dels 4 volums que ha estat fent aquests darrers anys a la Societat Catalana d'Arqueologia, amb la qual doncs, ha col·laborat fent tots els cursos i arran d'aquests cursos que ha anat fent doncs, ha anat publicant un volum sobre cada un d'aquests cursos i aquí teniu tots 4 en conjunt, val que els podreu trobar també aquí al costat, alguns crec que ja els heu comprat, aquí a la taula, si algú, si s'acaben, diguem-ne, que hi ha possibilitats d'adquirir-los, teniu una fulla com aquestes, doncs si algú vol fer la comanda, doncs tan sols cal que deixi les seves dades i ja li farem arribar. Els títols doncs, són Cenàcula, Tabernae et Domus, Apartaments, Comerços i Mansions de l'Antiga Roma, Entre l'Oci i el Negoci, Fòrums, Temples i Edificis d'Espectacles de l'Antiga Roma, Roma no es va construir en un dia, infraestructures militars i de serveis a les ciutats romanes i l'últim, in nomine domini, Ecclesia consagrata est, els nous espais cristians dins de la ciutat clàssica. És un recull doncs, a tota la història romana a través de les arquitectures privades, arquitectures públiques, arquitectures sagrades, arquitectures o construccions, infraestructures que hi havia a Roma. Per tant, qui li interessa aquest tema, que és un tema apassionant, té una bona dosi de lectura per aquests dies i ara que ve Sant Jordi, doncs ja sabeu què heu de fer. Doncs jo us dic, la presentació bona, la presentació que es mereix en Carles, la farem més endavant. Ara, de moment, agrair-li, com sempre, la seva predisposició a col·laborar amb Arqueonet, que més que col·laborar jo crec que ja és membre honorífic i membre de la cúpula d'Arqueonet. És el que més doncs, ens ajuda, el que més col·labora i, per tant, hi és un mes d'Arqueonet. Moltes gràcies, doncs, i us deixo amb ell. Bé, gràcies. La veritat és que jo no esperava avui tenir presentació, jo només venia a alguna manera a parlar-vos dels meus llibres sí, però a través d'un tema. Jo el que realment no volia era muntar doncs, una gran parafernàlia i sobretot sentir-me una mica mercenari en el temple venent la meva obra com a principal i únic objectiu. Per tant, jo volia fer-vos un regal i el regal és aquesta conferència que avui us presento. Si algú a més doncs, té interès pels temes que avui explicaré i vol doncs, profunditzar en algun dels meus llibres, doncs, encantat.
és un complement. De fet, el que parlaré avui sobre el tema dels soldats doncs està sobretot en el tercer dels llibres, el que parla sobre Roma no es va construir en un dia. I bé, jo abans de començar també voldria donar les gràcies perquè, doncs, la veritat, veig una aula quasi plena i això és d'agrair. Vull dir, venir aquí dalt no és fàcil, fa molt de mandra, a mi el primer. Jo vinc bastant al llarg de l'any i s'ha de reconèixer que la ubicació d'aquest museu no és idònia precisament per això, per omplir les aules i fer divulgació. Malgrat això, aquesta institució ho intenta amb totes les seves forces i, per tant, el primer agraïment doncs, és al Museu d'Arqueologia de Catalunya, que té aquest vessant de divulgació i d'apropar la ciència de la universitat, la ciència dels centres d'investigadors a la gent, que sou el que en definitiva invertiu a través dels vostres impostos a nosaltres. I aquesta hauria de ser una de les nostres obligacions principals, revertir en un format més divulgatiu doncs allò que amb els vostres impostos doncs va parar als centres de recerca. També agrair a Arqueonet, a lo professional i a lo personal, perquè el Felip Massó, que és veritablement l'ànima d'Arqueonet, doncs fa tot el que pot per donar-me ocasions doncs per això, per fer el que a mi m'agrada, que és xerrar, divulgar i explicar coses. Vull dir, realment m'agrada molt, cada vegada m'agrada més, i per tant, doncs, sense Arqueonet no tindria aquesta facilitat. I a més el Felip, doncs, en un pla més personal, doncs, també vull dir, sempre està pensant en noves i esbojarrades oportunitats perquè pugui fer allò que m'agrada. Em diu que no i per tant això és un perill, perquè algun dia potser haurà de dir que no. I també a vosaltres, públic assistent, perquè veig cares de molts llocs, veig cares del Museu Egipci, veig cares d'Arqueonet, veig cares dels meus viatges, veig cares de la facultat, alumnes de la facultat, i això és un plaer, veure que ets capaç de reunir en un mateix espai gent que procedeixen de tants i tan diversos llocs, doncs, home, fa sentir que allò que fas en el dia a dia arriba i el teu estímul és doncs, aguantar un dia més en un món que malauradament no és propici per certes activitats relacionades amb la difusió cultural, doncs sempre anima aguantar un dia més, un dia més, un dia més. Així doncs acabarem per convèncer aquells que no confien en les lletres o que no pensen que les lletres puguin ser útils per a la nostra societat, doncs que potser s'equivoquen. I bé, per últim, doncs presentar-vos el tema. Efectivament, hi ha un viatge pel mig, per tant, doncs, també vaig pensar que era una manera doncs, de poder promocionar una miqueta aquestes ruïnes que per si soles potser no són gaire conegudes, però que representen una de les restes arqueològiques més contundents del nostre occident europeu i sobretot una de les restes potser menys conegudes, perquè Adrià ens sona, ara el mur d'Adrià ja potser no tant. Els pictes sonen d'algú, en les pel·lícules d'escocesos, sobretot, alguna altra pel·lícula infame d'aquestes tipus Peplum, també, però bueno, què feien els soldats mentre estaven dalt del mur? Això potser no ho sabem tant. I és una miqueta doncs, el propòsit de la conferència d'avui. Anar-nos a una de les fronteres de l'imperi i presentar-vos com era la vida del dia a dia d'aquella gent, que és el que últimament estic trobant realment més gust i més plaer. Bé, a la civilització romana, i aquí tothom estarà d'acord, perquè totes les pel·lícules de romans van de lo mateix, de guerres, guerres i més guerres, la civilització romana era una civilització en què la guerra era una de les seves principals activitats. Podríem dir que els romans havien nascut per matar. No era una civilització filosòfica, no era una civilització artística, però, tot i que van fer coses en aquest sentit, i sobretot van ser una civilització que almenys en els primers temps, el que seria la història de la república, els 5 llargs segles de la república, es van dedicar a conquerir. I així van crear un món sense el qual no estaríem aquí, sense el Mare Nostrum no estaríem aquí. Jo crec que ho resumeix molt bé aquests versos de l'Eneida, de Virgili, en el que comparant els romans amb els seus predecessors, els grecs, doncs, intenta subratllar què és l'aportació romana a aquest Mare Nostrum. I té uns versos molt macos que, traduïts per a Bernat Metge, sonen més o menys així. Diu, seran altres els que modelin amb major finesa els bronzes que respiren, que sabran arrencar rostres vius dels marbres, que sabran defensar millor les causes, que sabran descriure en compàs els moviments del cel i predir el naixement dels astres. Però tu, romà, recorda't de governar els pobles amb el teu imperi,
d'imposar les normes per a la pau, de perdonar els vençuts i de sotmetre els superviosos. Vet aquí les teves úniques arts. Amb això el que fa Virgili és comparar diríem, la civilització grega amb la civilització romana, tot reconeixent que els grecs no estaven a l'alçada dels seus predecessors. De fet, els romans, que eren molt donats a fer manuals, ens han deixat tres manuals i un còmic, podríem dir així, de guerra. Els manuals són obres poc conegudes, jo no crec que, més que us agradi molt el tema militar, les conegueu perquè són d'especialista. Són tres obres que fins i tot costa de trobar en versió castellana o catalana perquè són obres realment amb un públic molt concret. S'allarguen des del segle II després de Crist fins al segle IV, el cinquè, i són obres, com dic, que expliquen vicissituds i estratègies de com fer la guerra en el món romà. El còmic quin és? Pues suposo que el reconeixeu per la imatge. És la columna Trajana, un còmic, un TVO d'aquells temps, per explicar com els romans havien vençut sobre els dacis, il·lustrat amb tot trucs de colors, perquè avui dia veiem la columna Trajana d'un color blanc immaculat, d'un marbre espectacular, però en realitat estava pintada, colorejada, perquè era l'única manera de fer visible els relleus. Conforme agafaven alçada, aquests relleus amb el blanc del marbre serien invisibles i, en canvi, amb el color adquirien la naturalitat i la lectura que era imprescindible per una obra tan gegantina. Penseu que la columna Trajana té 30 metres d'alçada, per tant, és una obra important. I també que ens han deixat els romans en relació a la guerra? Doncs unes frases atemporals. Suposo que tots recordareu aquella famosa de si vis pacem para bellum, si vols la pau, prepara la guerra, que és una frase inspirada en dos autors. Un vegesi, que diu això, igitur qui decidat pacem preparet bellum, és a dir, aquell que desitgi la pau, que es prepari la guerra. Una frase que en realitat és una condensació de les paraules més llargues de Ciceró, a partir de la qual sorgeix realment el si vis pacem para bellum. Ciceró les va escriure en les Filípiques, que és una obra destinada o dedicada contra Marc Antoni, enemic irreconciliable que tenia, i en la qual doncs, defensava la guerra contra Marc Antoni com a via per a trobar la pau. I per això va dir això de si paci fruimus frui volumus, velum gerendu best. Si velum omitimus, pace nunquam fruemur. És a dir, si volem gaudir de la pau, haurem de fer la guerra. Si volem, si omitim, si ho matem, si no fem la guerra, doncs mai aconseguirem fruir de la pau. Per tant, Roma no s'amagava, Roma era una civilització de guerra i va conquerir tota la Mediterrània, tots els pobles de la Mediterrània. Un d'aquests espais va ser la Britània, perquè és on està el mur, i per tant ens hi dedicarem ara a veure una miqueta la cronologia d'aquests fets. No vull explicar tota la història de Britània, perquè llavors seria molt llarg i molt farragós, només vull arribar al mur, i per tant em quedo, més o menys, en mitjans segle II, que és el que m'interessa, per explicar-vos què fa un mur com el que és el mur d'Adrià, allà al mig dels verds camps, verds i onejants camps de la campinya anglesa. El primer contacte que Roma va tenir amb la Britània és el de Juli Cèsar, com explicaré ara. No és una conquesta pròpiament dita, Juli Cèsar intervé per qüestions personals. Realment la Britània comença a entrar en relacions amb els romans, amb Claudi, que és el conqueridor de tota la part sud, es revoltarà contra la dominació romana en temps de la famosa reina Boudica o Boudica, serà finalment conquerida quasi en la seva totalitat per Agrícola, el governador que governa entre el 78 i el 84, i des d'aleshores gaudirà d'una relativa submissió a Roma, sempre amb incidents, sempre amb petites revoltes, però administrativament subjecte i conquerida ja de ple. En el 122 Adrià visita la Britània i com que troba una sèrie de dificultats en el manteniment del poder romà a la part nord, a la part de la Caledònia, decidirà construir un mur. En el 142 Antoní Pius, que no visita la Gran Bretanya, des de Roma decidirà fer una segona frontera més al nord, que és el conegut com el mur d'Antoní. I finalment el 163 els romans renunciaran a aquesta frontera més septentrional, retornaran a la frontera d'Adrià i des d'aleshores tindrem el mur d'Adrià com a frontera estable de l'imperi romà. La dominació romana acabarà sobre la Gran Bretanya mitjans del segle V. I per tant el mur deixarà de tenir una funció defensiva a partir d'aquesta data. Malgrat això s'ha conservat. Per què? Bueno, perquè com que és un mur relativament modest, va servir per delimitar
als camps, per, bueno, el van utilitzar bàsicament per delimitar camps i per tant van mantenir la seva existència. Com deia, els contactes dels romans amb la Britània comencen amb la conquesta de les Gàlies de Juli César. En l'any 58 obté un proconsolat extraordinari sobre les Gàlies. Els romans, de fet, només controlaven tota aquesta part sud que veieu aquí, que era la Gàlia Transalpina i la Gàlia Narbonensis, i per tant Juli César es proposa, com que li falta prestigi militar, conquerir la resta de les Gàlies per tal d'aconseguir aquell prestigi militar del qual va mancat. Penseu que el seu gran opositor és Pompeu, que Pompeu arrossega a les seves esquenes tot un cúmul de victòries importants contra els hispans, contra els pirates, a Orient, és el gran pacificador d'Orient, i César es troba que li falta aquest prestigi. Per tant, César es desplaça a les Gàlies i en un moment determinat, en l'any 54, mentre està fent aquesta guerra a les Gàlies, un dels seus aliats que li donava suport des de la Gran Bretanya, que es deia Mandubraci, que era rei dels Trinovants, doncs, és assassinat per un rival que es diu Cassibelauna. Aleshores, César haurà d'intervenir a la Gran Bretanya simplement per assegurar-se l'aliança d'aquest nou rei, el qual derrotarà, el qual sotmetrà i l'obligarà a pagament de tribut. Després d'això, torna a les Gàlies i, per tant, la Gran Bretanya no queda lligada als romans, perquè és una conquesta que Juli César veu com poc oportuna. No pot mantenir la fidelitat de la Gran Bretanya amb tropes i, per tant, doncs, no continua amb la seva conquesta. Per tant, serà un emperador del qual les fonts tendeixen a pintar-nos la seva inutilitat, com és Claudi, el qui realment aconseguirà conquerir la Gran Bretanya. Però és que si mirem el currículum de Claudi, és molt imponent. Al llarg del seu breu però intens regnat de 13 anys, va incorporar més territoris a l'imperi romà que August, que des dels temps d'August. La Mauritània, la Germània, la Dalmàcia, la Britània, la Lícia, la Judea, la Tràcia, i fins i tot va sotmetre pagament al regne del Bòsfor, que era un reialme que estava entorn de la península de Crimea. Per tant, un emperador, el qual tenim per idiota, va resultar que va fer conquestes comparables a les que van fer els generals d'August, Drus i Germànic, i per tant, malgrat aquestes conquestes, continuem pensant que era idiota, o que es feia l'idiota. El Robert Graves, en aquest sentit, ens ha reivindicat la personalitat de Claudi, però també ens ha deixat una imatge en la que prima si era idiota o no era idiota i pràcticament res més, quan realment la personalitat de Claudi anava molt més enllà de tot això. Claudi va fer tota una iconografia, diríem, bastant important i bastant impactant per glorificar aquesta conquesta de Britània. Va celebrar un triomf i va fer unes monedes en les quals apareix sempre la llegenda de Britannis, sobre els britans, de manera que doncs, volia associar la victòria, la conquesta de la Gran Bretanya al seu nom. I fins i tot va fer un arc. Avui dia no queda res perquè els arcs a Roma eren desmuntats i muntats segons les necessitats del seu successor, però va fer un arc en el qual també es commemorava, que estaria en el fòrum, en el qual també es commemorava la victòria sobre la Gran Bretanya. Ara bé, el seu successor Neró no va ser tan afortunat en les seves relacions amb la Gran Bretanya. Neró d'alguna manera va practicar una política bastant desafortunada a la Gran Bretanya, molestant a les tribus que més o menys s'entenien amb Roma. Una d'elles era la tribu dels Issens. Aquests tenien un rei que es deia Prasutac, que acabava de morir i havia fet un testament deixant en herència una part de l'herència a Neró. Això era una pràctica molt antiga dels testaments romans, que d'aquesta manera feia una miqueta la pilota a l'emperador. El col·locaven com a cohereu d'una part de l'herència i així doncs, l'emperador es mirava amb millor cara als hereus d'aquest difunt. Prasutac, rei dels Issens, fa el mateix, però aleshores resulta que es fica pel mig Sèneca. Sèneca havia fet un munt de préstecs a Prasutac perquè tenien negocis comuns de cria de cavalls i ara doncs, Sèneca vol que la vídua, que és Boudica, li retorni els diners prestats. Boudica, que és la dona de Prasutac, no ho fa, es posa més aviat xula, i per tant doncs, els romans comencen una guerra contra els Issens. En un primer moment, els Issens cometen una sèrie d'atacs, sorpresa, sobre les principals ciutats romanes a la illa, Camulodunum, que és Colchester, Londres,
i Verulamium. I per tant, en un primer moment sembla que la revolta búdica podria acabar d'incendiar tota la Britània romana. Però hi ha un general, que és Sèneca, que tria molt bé el terreny sobre el qual, diríem, plantarà batalla a Búdica i als seus hissens i aconseguirà frenar aquesta revolta. Només a la ciutat de Colchester, a Camulodunum, moriran en un atac sorpresa inesperat dels hissens uns 60.000 romans que vivien en aquesta ciutat. I en el total de la batalla final que Sèneca derrota a Búdica, doncs moriran 10.000 legionaris front als 100.000 britànics que, segons les fonts, doncs s'enfrontaven als romans. Va ser una massacre, els romans realment van massacrar l'exèrcit de Búdica, i Búdica no va morir en el camp de batalla perquè va decidir suïcidar-se. Ella no volia figurar en el triomf de l'emperador Neró, que l'hauria obligat a caminar rere el general victoriós lligat al seu carro, i per tant va preferir suïcidar-se. I pels anglesos, Búdica és una miqueta la seva heroïna. Pels romans és una usurpadora, és una rebel, és una traïdora, però pels romans representa, pels anglesos representa una mica l'essència preromana, l'essència cèltica, i per tant la tenen bastant heroïcitzada. La següent fase, com deia, és agrícola. Els romans en temps de Claudi només van controlar la part sud de la illa, el sud-est de la illa, i quedava Gales i quedava Escòcia. Per tant, agrícola, en una sèrie de campanyes que van des del 78 fins al 84, doncs aconseguirà conquerir el total de la illa, malgrat que serà una conquesta efímera, perquè sobretot els Highlands, les terres altes d'Escòcia, eren molt difícils de sotmetre, i després de ser nominalment conquerides, doncs tindran una certa fase d'independència. També es relaciona amb Agrícola a la primera circumval·lació de la Gran Bretanya, per tal de fer un mapa més o menys exacte de les seves costes i dels seus perfils. Per tant, d'alguna manera, entre Claudi i Agrícola podem dir que es culmina la conquesta de la Gran Bretanya i la inclusió de la Gran Bretanya en el món romà. D'Agrícola es deia que va posar la toga als britans, en un sentit una mica, diríem, al·legòric, indicant que, bueno, que allà on abans hi havia bàrbars, doncs ara hi havia ciutadans de l'imperi que vestien toga. I sobretot que els va educar, que va introduir l'educació clàssica. I amb això, d'alguna manera, acabarem la sessió d'avui, amb les famoses cartes de Vindolanda i un dels textos d'aquestes cartes que són realment molt interessants. La dominació en aquesta primera fase de l'illa va consistir en una sèrie de campaments en els llocs més extrems, perquè diríem que la part meridional de l'illa estava bastant controlada ja des dels temps de Claudi. El problema sempre eren les Highlands. I per tant, Agrícola va fer una mena de mur, no és un mur ben bé, però bueno, una línia de defensa a base de castells, que seria aquesta que veieu aquí a la línia verda, que intentava mantenir els rebels i bel·licosos pictes a l'altra banda d'aquesta línia. Avui dia d'aquests campaments queda molt poca cosa, però en fotografia aèria més o menys es poden veure. Si us fixeu, aquí hi ha una forma una mica rectangular, però amb els angles aixafranats, que seria la forma d'un campament romà. No està excavat, però en fotografia aèria, a determinades hores del dia, sobretot quan surt el sol i quan es pon el sol, que la llum incideix diferent sobre el terra, es poden detectar subestructures enterrades a dins de la terra. Llavors, la gran obra de la qual parlem avui, que és el mur d'Adrià, haurà d'esperar encara una miqueta. En l'any 122, Adrià, que era un emperador viatger, els seus predecessors pràcticament no van sortir mai de Roma, excepte per anar a Baia, a l'abadia de Nàpols, a prendre les aigües. Adrià va fer una sèrie de viatges, del qual aquí només us mostro el que va passar per la Gran Bretanya. Però va visitar tot l'imperi, fins i tot va residir durant tot un hivern a la ciutat de Tarragona. Era un emperador viatger, volia conèixer de primera mà el seu imperi. I va arribar a la zona on després s'instaurarà el seu mur. Va visitar la Gran Bretanya i va decidir que intentar conservar tota la Gran Bretanya sota domini romà era una pèrdua de temps. Sobretot perquè les parts altes de la illa no tenien res que servís als romans. No hi ha mines, no hi ha, diríem, productes de primera necessitat, només hi ha vaques i pictes. I per tant Adrià va decidir establir una frontera que permetés un millor control i sobretot que mantingués els bel·licosos pictes
en retirats, és a dir, separats físicament, mitjançant un mur de contenció. Per tant, avui dia parlem del mur d'Adrià i sabem més o menys que el mur es va començar a construir en el 122, cosa que lliga perfectament amb els viatges d'Adrià per la zona. Però, curiosament, en tota la història de Roma, i sobretot a partir del segle IV-V i en tota l'època medieval, d'Adrià no en parlaven. Es pensaven que aquest mur l'havia fet un altre emperador, que es diu Septimi Sever, que és més tardà, és uns 100 anys més tardà, no arriba a 100, però bueno, pràcticament, que també va visitar aquestes guerres i que va morir a York. I per tant, pensaven que fent aquestes guerres havia decidit doncs, fundar el mur allà dalt. I per tant, en el segle IV, aquest mur segurament es coneixeria com el mur de Septimi Sever. Llavors, com va sorgir aquest mur? El mur no existia quan Adrià va visitar aquestes terres, però el que sí que hi havia era una ruta. Una ruta que seguia, més o menys, o que anava a tot l'ample, entre Newcastle i Carlisle, que és més o menys l'amplada, els 117 quilòmetres, que té d'amplada, que tindrà amplada el mur romà, i que servia bàsicament per les comunicacions militars i comercials. Per tant, el que hi havia en aquesta zona és el que veieu en aquesta línia blava, que era coneguda com la Steingate, era una via que utilitzaven sobretot els militars i que per tant tenia fortificacions, tenia torres i tenia puestos de guàrdia a tot el llarg per facilitar la circulació. A finals del segle I es van començar a fer ciutats a l'entorn d'aquesta Steingate. De moment tot el que hi havia eren instal·lacions militars. I així va sorgir una de les ruïnes que avui dia són més interessants de tota la visita al mur, que és Vindolanda. Si els pictes van tolerar o no van tolerar aquesta creació de ciutats, de forts i la Steingate, això no ho sabem. Però la prosperitat de la zona i sobretot la rapidesa amb la que es construeixen ens ven a indicar que, si més no, no la van obstaculitzar. Llavors, en el 122, Adrià decidirà doncs això, construir un mur, fortificar aquesta Steingate de manera que la via continuï i, per tant, doncs, la comunicació entre les dues costes continuï, però que es mantingui ben lluny els indígenes, que sembla que com a mínim a l'època d'Adrià estan mostrant-se un pèl més beligerants. El nom d'aquests indígenes en realitat és caledonis, vull dir, els hauríem d'anomenar caledonis. El que passa és que tenien el costum de tatuar-se. A les pel·lícules sempre se'ls presenta tatuats de color blau, segurament era el color, però no necessàriament. I aleshores d'aquí ve el nom amb el qual els coneixem, pictes. Els pictes en català, els pictos en castellà. Perquè el primer autor que ens parla d'ells, que és un autor grec del segle III abans de Crist, utilitza la paraula pintat, és a dir, tatuat, pintat. I pintat en grec és pictoi. I de pictoi vindrà la paraula llatina, que simplement la transcriu, picti, i a partir d'aquí doncs, les paraules modernes amb les quals ho coneixem. Com dic, en realitat se'ls hauria anomenat caledonis, que és el nom de la regió en la qual vivien. Caledònia és el nom de l'antiga Escòcia i és realment una paraula que no és tan despectiva, perquè al cap i a la fi picti és una terminologia despectiva per referir-se a uns salvatges que van mig nussos, es tatuen el cos i no fan res d'útil ni de necessari per als romans, més aviat crear problemes. Mentre que els romans desapareixeran de la Gran Bretanya en el segle V, mitjans del segle V, els caledonis, és a dir, els pictes, constituiran el nucli de la història de l'Escòcia medieval i els documentem encara fins al segle X. Són els predecessors dels regnes escocesos de l'edat mitjana, com per exemple el regne d'Alba, que serà important i transcendent en tota la història d'aquesta regió. Ara, d'arqueologia picta tenim molt poca cosa. Tenim, a partir dels aixovars funeraris, molta reconstrucció de les seves armes. Per exemple, una cosa molt curiosa són els estendards. Més que estendards, sí, són uns estendards, però són estendards amb els quals feien una mena de so atronador amb el qual pretenien confondre i atemorir els seus enemics. Això en realitat, mireu, és com una mena de trompa, de trompeta, que acaba amb la forma d'un monstre que a dintre amaga un mecanisme
Llavors, quan l'aire passa per l'interior d'aquest mecanisme, es transforma en una mena d'udols d'animals salvatges, d'animals així d'inframont, que, com diu, el que volen és infligir temor en aquells que estan a punt d'enfrontar-se amb els pictes. I després tenim una sèrie de pedres gravades en les quals veiem, sobretot, a l'esperit bel·licós d'aquesta gent. Sempre es representen com a guerrers. Era el valor suprem d'aquella societat, la guerra. Els romans van ser un autèntic mal de cap. No tenim gaire representacions dels pictes, però hi ha aquest quadre, per exemple, el Robert Spence, que recull la idea. Els pictes constantment estaven creant problemes a l'imperi. A la mínima que descuidaven la guàrdia, saltaven el mur, passaven a les terres protegides pel mur, atacaven les viles i creaven tota mena de problemes. I llavors, us he posat aquesta imatge, que en aquesta mà d'aquí, en la qual veieu un estri que és molt curiós, és un estri per jugar als daus. Els daus es llencen per aquí dalt i llavors van rebotant contra les parets d'aquesta escala i cauen rebotant pels graons, de manera que és un cubilete, però una mica fantasiós. Lo interessant d'aquest cubilete què és? La inscripció. Aquí al frontal tenim una inscripció que diu Pictos Victos, els pictes vençuts, Hostis Deleta, els enemics anihilats. Per tant, jugueu feliços. Ludite securi. I en el lateral diu Utere Felix Vives. En les tres cares laterals, la frase de dalt, si es llegeix de corrido, és Utere Felix Vives, que vol dir fes-ho servir i viu feliç. Per tant, en un cubilete de daus, el que s'està dient és, com que hem eliminat els pictes, no amb el mur, però hem eliminat els pictes, doncs ja podem jugar als daus, ja podem ser feliços. És un missatge, si més no, interessant, perquè vol dir que per la gent que vivia a la Gran Bretanya aquest missatge era tranquil·litzador, perquè els pictes devien ser un autèntic mal de cap per les poblacions del nord de la Gran Bretanya. Com dic, dels pictes sabem poca cosa. Sabem que eren bel·licosos, que anaven tatuats. Quines divinitats tenien? Sembla ser que divinitats naturals. Els romans van intentar captar les seves divinitats i convertir-les en divinitats romanes. I van fer aquestes coses que veieu aquí. No són divinitats conegudes, algunes són anònimes. Aquesta representació d'aquí són les tres nimfes de les aigües. Quins noms tenien? Segurament el retratista romà que les va fer els va trobar tan impossibles de reproduir que va passar olímpicament de posar els seus noms. Per això nosaltres les coneixem com les tres nimfes de les aigües. Però aquesta d'aquí sí que apareix el nom aquí, a la segona línia. Deae Couentinae. Una d'aquestes que es diu Couentina, mai coneguda. Això ha de ser picta, com a poc, perquè en tot el panteó romà no tenim cap deessa de les aigües que es digui Couentina. I a més, fixeu-vos, ja, com que és un nom picta, es pronuncia amb un so de doble ve baixa, que és un so completament aliè als romans. I per tant, com que els romans no saben escriure la doble ve baixa, posen dos uves, és a dir, la doble ve baixa. Són ells qui la inventen. I això també és un indici que estan transcrivint noms amb una fonètica que els és completament estranya. I per tant, el que fan és una transcripció literal. Llavors, el mur d'Adrià què va significar de cara a la contenció dels pictes? Pues la idea de la separació com a contenció. Construint un mur estratègic, ara veurem que té tota una sèrie de fossats, de muralles, etc., i d'impediments. Construint un mur que baixi de costa a costa a la Gran Bretanya, el que s'intenta és mantenir aquests enemics el més al nord possible, eliminar-los de la geografia britànica. Ells a la seva banda d'Anglaterra, els romans a la seva banda. I Adrià va escollir un dels trams més curts, diríem de costa a costa. El mur d'Antoní encara és més curt, són 57 quilòmetres, però el mur d'Adrià, realment entre costa i costa són 97, passa que en el seu recorregut total són uns 115 quilòmetres, més o menys. Clar, això vol dir que tenia un coneixement molt important de l'illa i que, per tant, aquell viatge d'Agrícola havia servit per fer un mapa que permetés conèixer el perfil. I per tant, aquesta imatge satèl·lic que avui dia nosaltres tenim de l'illa de Gran Bretanya i a la qual veiem clar i manifest que el millor lloc per fer el mur, si es descarta l'opció d'Antoní, és la d'Adrià, vol dir que els romans, a la seva manera, havien aconseguit fer un mapa molt semblant
i que, per tant, doncs, coneixien perfectament les mesures de la Gran Bretanya. Ah, i com a cosa curiosa, també estem parlant sempre del Mur d'Adrià, però el Mur d'Adrià és una denominació, com dic, del segle XX. En el Baix Imperi Romà, segle IV, ja se'l coneixia com el Mur de Septimi Sever. I, en canvi, a l'edat mitjana, com que no sabien què havia fet el mur, li deien el Mur dels Pictes, perquè s'imaginaven que era al revés, que els pictes l'havien construït perquè els romans no envaïssin Escòcia. Per tant, és un mur amb moltes denominacions al llarg de la història. Va ser l'arqueologia que, en datar una sèrie d'objectes arqueològics, doncs va poder atribuir el mur a qui tocava. I un d'aquests objectes arqueològics és aquesta peça, una mena de bol, que té unes decoracions que segurament fan referència als escuts de les legions que custodiaven el mur, que eren tres. Són unes decoracions que molt semblantment són escuts de legió. Llavors, aquí dalt hi ha una inscripció que parla de diferents quartels que estan a la zona del mur. Es parla de Mais, es parla de Cogabata, es parla d'Uxelodunum, de Camoglamna i ja està. I llavors, aquí veiem la part que ens interessa. Rigore, Bali, Aeli, Draconis. Per tant, el nom oficial del mur a l'època en què es va construir era Valum Aelium, és a dir, el mur Eli. I Eli només podia ser Adrià. Per tant, d'aquí que avui dia li diem Mur d'Adrià. Però els romans no li deien Mur d'Adrià, perquè Adrià, com a prenom, tenia Eli Adrià. I per això, vull dir, el nom amb el qual es va nomenar el mur va ser el seu prenom, el nom de la seva família, els Elis. I per tant, Valum Eli, el mur a Eli, el mur Eli, és el nom oficial que hem de pensar que tindria quan es va fundar. I qui és aquest Draconis? Pues, s'ha dit moltes coses, però precisament un dels noms que tenen aquesta mena de trompes que us he ensenyat abans és Draco. I per tant podria fer referència a un legionari que era portaestandard d'aquests dragons i per tant seria un càrrec militar més que el nom d'una persona. S'havia pensat que es podria ser un personatge que es digués Draco de nom, però és un nom romà bastant poc usual, Draco. En canvi, és el nom d'un càrrec dintre de l'exèrcit de la Gran Bretanya, que són els portaestandards dels dracs. D'on va treure Adrià la idea de fer un mur? Bueno, pues, evidentment que se li podia haver ocorregut solito. Però Adrià era un personatge molt viatger. I sobretot Adrià tenia una gran passió que era el món grec. I Atenes havia tingut en el seu passat una cosa semblant, no era idèntica, però una cosa semblant, que són els murs llargs d'Atenes. Uns murs que permetien una comunicació directa entre la ciutat d'Atenes i el seu port, el port del Pireu, per tal de que les mercaderies poguessin transitar en els dos sentits, des del Pireu cap a Atenes i des d'Atenes cap al Pireu, protegides per dos murs que delimitaven la via, en cas que Atenes estigués assetjada per un exèrcit enemic. Aquí més o menys s'intueix aquesta doble muralla que delimitava la via. Aquest podria ser un model, però realment cal? La veritat és que no cal. Vull dir, el mur d'Adrià té una estructura lògica i coherent amb el que vol fer. El mur, en realitat, està integrat per tres palissades, una palissada, dos palissades, tres palissades, protegides amb fossats, una via militar i una altra palissada. Per tant, això simplement és pura estratègia. Sí que s'assembla una mica als murs llargs, perquè la via militar va protegida entre palissades, però no necessita realment el referent d'Atenes perquè això funcioni. A una banda d'aquest mur tenim la Caledònia, Escòcia, i a l'altra banda podríem dir que tenim la Romània, la Gran Bretanya. El mur mesura això entre 115, uns 117,5 quilòmetres de llarg, i tenia un gran fossat, que és aquest d'aquí. Fa, en els llocs més amples, fa fins a 8 metres i mig d'ample. L'amplada total, des d'aquesta palissada fins a aquesta, es manté entorn dels 3 metres, però l'alçada original de les palissades era de 3,6 metres.
Algú ha buscat un referent en la Gran Muralla xinesa i també ha volgut veure influències, però home, tampoc no cal. El que necessitava Adrià no cal anar-lo a buscar a la Xina, vull dir, és una qüestió pura lògica. Ara, sí que és veritat que la Gran Muralla xinesa en el fons és el mateix, un mur per contenir, per mantenir fora del territori xinès els famosos huns, que en aquella època es deien Xiongnu. Es va construir abans, en el segle III abans de Crist, bueno, aquella època comença, però això no vol dir que els romans necessitessin conèixer la Gran Muralla per fer una cosa semblant en el mur d'Adrià. De fet, això és el que els romans van fer en quasi totes les fronteres que tenien. I ara farem un breu repàs movent-nos per aquestes fronteres. Una palissada contínua de fusta amb unes torres de vigilància, amb uns campaments romans, és el que hi havia, com dic, en totes les fronteres de l'imperi, no només al mur d'Adrià. Hi havia en el Rin, tot el curs del Rin, doncs tenim el Limes Germanicus. Allà hi ha un campament que està reconstruït, que és molt interessant de visitar, que és Salzburg, i és molt semblant als campaments militars que hi hauria a la Gran Bretanya. El Limes Germanicus doncs, seguia el curs del Rin fins a la zona dels Agri de Comates, que és la zona que el porta cap al Danubi. I per tant era el mateix, una palissada, un fossat i una sèrie de torres, de portes fortificades, etc. El mateix que veurem després. De temps en temps ciutats ben fortificades, cas per exemple a Colònia, amb la famosa Porta Negra, Clas de Trèveris, amb la famosa Porta Negra, que evidentment aquesta porta no només és monumental i és decorativa, també ens indica que tenen un problema militar molt seriós i que necessita d'unes muralles imponents i atemeridores per tal d'intentar desanimar els germànics de l'altra banda del Rin. En el Danubi, doncs el mateix, en el Limes Noricus et Pannonicus, el mateix, una muralla feta, una palissada, perquè tampoc no és muralla ben bé, és una palissada de fusta, torres de vigilància i castells de temps en temps. El Limes Danubianus és bastant llarguet perquè ve més o menys des d'Hongria doncs, fins a la desembocadura del Danubi. Si ens anem a l'altre continent, a Àsia, tenim el Limes Persicus. També els romans van intentar fer el mateix a la zona de l'Eufrates. El Limes Persicus seria aquesta frontera d'aquí que limitava amb el famós regne d'Orroene, que a vegades era pro-romà i d'altres vegades era pro-persa. Doncs bé, aquí tenim, no tenim un mur continu, però el que sí que tenim és un conjunt de fortaleses megafortificades, cas per exemple a Halàbia, que és una fortalesa impressionant, per tal de controlar el curs de l'Eufrates. Aquí hi ha vados, normalment aquestes fortaleses, Roma les construeix al costat dels guals i el que fa és intentar que no puguin creuar els enemics a través del gual. És el cas de Dura-Europos, Dura-Europos que és una ciutat també imponent, imposant, amb unes muralles impressionants també, sempre descuidades i per tant, doncs, ocupades majorment per la sorra, però que doncs, delimitaven una ciutat que també controlava un altre dels passos fàcils que tenia l'Eufrates. A Dura-Europos hi ha com a curiositat la documentació de la primera bomba diríem, tòxica, podríem dir així, bomba química de la història. Es van trobar una sèrie de cossos de romans en aquesta contramina que van obrir per atacar els perses que estaven obrint la seva pròpia mina i a partir diríem, de la posició dels cossos i de l'aglomeració dels cossos dels romans en la seva caiguda, doncs s'ha pensat que no van morir d'una mort natural, que no van morir lluitant, sinó que van morir intoxicats per alguna mena de gas mortal. És una teoria, és una teoria com qualsevol altra, però bueno, si més no, ens parla de la guerra i ens parla dels problemes que Roma tenia per defensar aquesta frontera. Més al sud tenim el Limes Arabicus, Jordània. Aquí els romans no podien fer una frontera perquè en ple desert doncs, hagués estat bastant dificultós fer un mur consistent. La sorra se l'hauria menjat. Per tant, Roma continua amb la mateixa política, una sèrie de castells ubicats a intervals més o menys regulars. Aquest és molt famós perquè és el castell del Lorenz d'Aràbia. Aquí va començar la revolta de Lorenz d'Aràbia contra els turcs i, de fet, en aquesta estança hi ha un mini museu perquè ja està al seu llit i hi ha una sèrie de fotos que ens,
ens l'ensenyen en aquest castell. Bé, aquest castell estava molt fortificat perquè a vegades ens pensem que la idea de castell fortificat és romana, però aquí veieu tota una sèrie d'elements que ens parlen del... medieval, que el castell és medieval. Allò de tirar, no sé, oli bullint i altres coses, doncs, de dalt de les muralles, és com molt medieval. Doncs no, vull dir, aquí aquest castell ja ens diu que els romans tenien exactament les mateixes maneres de fer. Aquí la porta són dos trossos de pedra monolític que giren sobre els seus eixos i es barren amb una, amb un tros de fusta bastant contundent. I el mateix problema tenien a Àfrica. Roma tenia una altra gran frontera en el sud, que era tot el desert, diríem, del Sàhara. I per tant, doncs, aquí també van fer la mateixa estratègia, una sèrie de fortaleses al llarg d'una frontera que evidentment era molt teòrica, la delimitaven els propis castells, però no estava, diríem, marcada físicament, que coneixem amb el nom de Limes Tripolitanus. Per tant, el mur d'Adrià, si el mirem des d'aquesta perspectiva, no és cap innovació, és el que Roma feia sempre que havia de defensar un territori. I fins i tot a la pròpia Roma. La ciutat de Roma gaudia a partir del segle III d'un circuit de muralles espectacular, que és també una, diríem, un referent de les obres defensives dels romans, les muralles aurelianes. Es van construir uns 100 anys més tard, 150 anys més tard del mur d'Adrià, però copien la mateixa idea, vull dir, un mur sòlid que resguardi els que hi ha protegits al seu darrere. Doncs tornem a Anglaterra. Llavors, el mur es va començar a construir en el 122 i sembla que es faria de manera bastant ràpida. Els constructors dels murs van ser les legions que hi havia instal·lades a la Gran Bretanya, que eren la segona Augusta, la sexta Victrix i la vintena Valeria Victrix. Estaven assentades en els principals campaments de la zona i per tant cadascuna es va ocupar de les seves, del seu tros de mur. Aquest escut de la legió, de la segona Augusta, és interessant. Ui, perdó. Perquè veiem un costum que encara avui dia tenen els legionaris, que és tenir un animal protector. La cabreta de la legió no és d'ara. Aquí ja veieu la cabreta de la legió segona, és aquest animaló d'aquí. Perquè veiem que d'alguna manera passen els segles, però continuem fent més o menys el mateix. Com es va construir el mur? Bueno, principalment el mur era, seguia un fossat en forma de V, que ja veurem ara, que va de banda a banda, són els 117 quilòmetres, i aquest fossat es fortifica amb un mur. Aquest mur, cada més o menys cada milla, bueno, cada milla, és a dir, cada quilòmetre i mig, més o menys, té una porta que està fortificada, que permet doncs, passar a l'altra banda, perquè els romans bé havien de passar a castigar els pictes per fer tota una sèrie d'atacs i també perquè havia comerciants que s'endinsaven en el món del nord d'Anglaterra per fer els seus negocis i per tant el mur no, el mur separa però no tanca, per tant hi ha portes fortificades cada milla. Després hi ha torres de vigilància, normalment dos entre cada porta fortificada, i després hi ha 18 campaments militars o ciutats, del qual el més conegut és Vindolanda, però hi ha moltíssims més, com veurem ara. Una mica aquí teniu una altra visió del mur. Del fossat se n'ha conservat una bona part, perquè al ser una terra, diríem, si això estigués en el desert, la sorra se l'hauria menjat. Però al ser una terra bastant humida, amb poca erosió, doncs tenim una fossilització en la geografia local de bona part d'aquest fossat. Tenia una amplada mitja de 8 metres i mig, i com podeu veure, doncs, sobretot en la reproducció, els romans van hincar una sèrie de pedres o fustes en el seu centre per tal que no poguessin passar carros, quedessin bloquejats en el seu camí. I fins i tot que doncs, els primers de la filera que anaven empesos pels que venien darrere poguessin quedar empalats en aquests pals. Aquí veieu les portes fortificades. Portes fortificades és l'estructura més petita. Són portes amb una petita instal·lació per la guarnició que doncs, les defensa, per emmagatzemar, per tenir les armes, per dormir, i per tant són instal·lacions molt petites, sempre amb una doble porta, que és un sistema defensiu. Si cau la primera porta, sempre pots defensar la segona porta. Després tenim les torres de vigilància. Les torres de vigilància són encara més petites i aquí sí que se situen, com deia, entre
entre porta fortificada i porta fortificada. Com que hem dit que hi ha una milla, és a dir, 1,5 km entre porta fortificada i porta fortificada, doncs es calcula que les torres estaven cada terç de milla. Això significa que la presència romana sobre el mur era imponent, perquè hi havia contacte visual entre torre i torre i entre porta torre fortificada i la torre següent, que és el que veiem també a la famosa columna de Trajà, on veiem que per comunicar-se entre torre i torre fan servir torxes. Això permetia que les senyals anessin corrent de torre en torre i arribessin als campaments, i per tant, en cas d'atac, doncs simplement calia encendre les torxes i fer una sèrie de senyals preconcebudes tipus Morse, que doncs, de torre en torre es anaven transmetent i a la velocitat de la llum, mai millor dit, arribaven al campament de torn. Llavors, campaments, doncs n'hi ha molts, jo només he posat alguns dels més interessants, perquè veieu que diríem, les restes del mur són molt imponents. Bona part reconstruïdes, però reconstruïdes sobre bases arqueològiques. Per exemple, Arbella. Arbella estava pràcticament en la banda més occidental, pràcticament a la costa. Arbella era, és el nom antic de South Shields i és el típic campament, com hem vist abans amb els campaments agrícola, rectangular amb els angles aixaflanats. Després tenim Corbridge. Corbridge és el campament romà més gran de tots. L'etimologia de Corbridge podria respondre a dos topònims. Coria, que seria diríem, potser el nom més antic, i Corstopitum, que seria un nom segurament que ve a llatinitzar algun topònim indígena. Per tant, és normal que els llatins acabessin preferint Coria, que és molt més fàcil de pronunciar. Aquest ja està cap a la meitat. I per tant és lògic, perquè marca una certa equidistància a l'hora d'acudir a defensar el mur. Corbridge està aquí, per tant, és equidistant d'una i de l'altre extrem del mur. I com que és el destacament militar més imponent, doncs és el que pot desplaçar més soldats per defensar qualsevol incursió dels pictes. Després tenim Housesteads. Housesteads era Bercovibium. Bercovibium està ja en aquesta zona, i de Bercovibium trobem, per exemple, unes latrines molt curioses. No vull fer cap spoiler, però el pal que porten a la mà serveix per netejar-se el cul. Per tant, a partir d'aquí i a partir d'aquesta mena de piletes que hi ha al davant d'aigua fresca, podeu unir els punts i sabreu com es feia anar una latrina romana. El que no comentaré és què fan després amb aquest pal. Birdoswal era Camblogana, i és un campament com la resta, com els altres. Llavors, l'interessant d'aquests campaments és que tots han conservat una part. Un té les termes, un altre té el pretori, un altre té les tendes en les que estaven els soldats, un altre té el temple, per exemple, un mitreu. I per tant, vas canviant de campament en campament i vas veient l'originalitat. I així arribem a Vindolanda. Vindolanda també està a la mateixa zona, vull dir, Vindolanda és aquest punt negre d'aquí. Tot, diríem, clar, des del centre és més fàcil acudir a la perifèria. Per tant, els campaments més importants, les ciutats més importants, acostumen a estar en el centre per poder ser equidistants. I a Vindolanda tenim l'exemple de com sorgeixen les ciutats a partir d'un campament. Podeu veure, Vindolanda era originalment un campament romà, però que tenia Cànnava. La Cànnava era el poblat que sorgia al costat de tot campament per donar els serveis als ferrers, als fusters, a les tavernes, les prostitutes, i per tant doncs, eren petits poblats que, si funcionava bé la cosa, atreien més gent. Per tant, al final, la Cànnava es fusionava amb el campament i tenim una ciutat. I així és com moltes de les ciutats romanes acaben trobant el seu origen, fusió del campament original i de la Cànnava que els donava serveis en una única ciutat. Aquí a Vindolanda tenim tot, tenim les termes, tenim el pretori, fins i tot tenim les famoses cartes amb les quals acabaré. El mur d'Antoni, per tant, va ser una estructura potent que estava pensada per durar per sempre. El mur d'Adrià. Però Antoni va pensar que podien estirar una miqueta més la mà i intentar controlar una zona més al nord d'aquesta Caledònia rebel. I per tant, va enviar instruccions al governador de Torn perquè fes un mur més al nord, 57 km d'ample només. D'aquest mur no queda res, perquè era menys consistent que el mur d'Adrià.
I per tant els campaments i tot el que hi havia no són tan coneguts. A més va durar molt poc, perquè es comença a construir en el 142-143 i s'abandona uns 20 anys més tard. Era més estret, però també tenia problemes de, diríem, de climatologia. Està molt més al nord, per tant és més plujós, el clima és més desagradable i per tant la vida dels soldats del mur un fàstic. Al final van retornar cap al sud, que 20 quilòmetres, són 20 quilòmetres, i sembla que el campament entorn del mur d'Adrià era més suportable. Bé, com dic, el mur d'Adrià sobretot és interessant perquè té una sèrie de campaments que val la pena anar a veure i visitar i sobretot que ens informen sobre com era la vida a la frontera. Jo, en aquesta part, he utilitzat fotos que no són dels campaments, diríem, del mur, bàsicament perquè les reconstruccions que s'han fet a Alemanya són molt interessants. I per tant, tot i que vull parlar del mur, també vull que sigui tot molt comprensible. Llavors he utilitzat el campament de Salzburg, que està a la vora de Treveris i és un dels campaments de referència del Limes Germanicus. Llavors, els campaments, en el fons, segueixen la mateixa ortogonalitat que tenien les ciutats romanes. Un eix, diríem, nord-sud, que és el Cardo, un eix est-oest, que és el Decumanus, i les tendes formant ínsules. Llavors, en una ciutat romana el centre l'ocupa el fòrum, en un campament el centre l'ocupa el pretòrium, és a dir, la zona del general. Què és el primer, campament o ciutat romana? Doncs no ho sabrem dir, perquè en el fons s'autoalimenten. El model era pràctic per fer les dues coses i si jo hagués d'apostar, apostaria pel campament. Els romans primer van aprendre a fer campaments abans d'aprendre a fer ciutats. Penseu que Roma era un autèntic caos, Vull dir, Roma és el més antinatural en quant a urbanística si ens ho plantegem des del punt de vista de l'urbanística romana. No és quadrangular, no és ortogonal, per tant els romans no van aprendre a fer ciutats fent Roma. Allò se'ls va escapar de les mans d'una manera radical. Llavors, en aquests campaments hi ha una sèrie d'espais que són molt interessants perquè ens permeten entendre els usos del campament. Com deia, la part més important, la que fa referència al fòrum en una ciutat romana, en un campament és el pretòrium. El pretòrium és la tenda del general. A la columna traiana ho veiem, és això d'aquí, és la tenda del general. I allà que hi ha? Per la caixa forta, normalment amb un edifici cuirassat de pedra i a ser possible soterrada sota terra perquè sigui de difícil accés, perquè tots aquests legionaris cobren poc, però cobren, i per tant cal tenir els diners ben guardats perquè ningú els robi. Hi ha també una part molt important que és l'arsenal. Vull dir, els romans no només lluiten amb l'espasa i amb la llança, també lluiten amb tota una sèrie de màquines de guerra que cal tenir controlades, per tant l'armamentarium és una altra estructura important en l'entorn del pretòrium. El general no només dirigeix les tropes, també en temps de pau s'encarrega de resoldre els dimes i diretes, per tant també hi ha d'haver un tribunal. Per què? Perquè és la tribuna on s'assenta el general per resoldre aquesta mena de judicis. Després hi ha d'haver una capella. En llatí la capella es diu Sacellum o Aedes Ignorum. Aquí que es guarden les famoses àligues. Roma vivia obsessionada amb les seves àligues. Recordeu August, al final de la seva vida, vagarós pel Palau del Palatí i cridant allò de Varus, retorna amb les meves àligues. Perdre unes àligues en combat, un estendard, les àligues són els estendards, en combat i no recuperar-lo era com una tragèdia pels romans. Per tant, les àligues en el campament es guarden de manera sagrada, dintre del templet. I després un altaret per fer tots els cultes, per fer les ofrenes i els sacrificis. Més o menys un pretòrium estàndard, com dic, seria el de Salzburg. Aquí veiem, diríem, la plaça, com si fos un fòrum, la plaça entorn del qual hi ha el pretòrium i totes aquestes instal·lacions. I aquí veiem els magatzems, perquè clar, entre un campament també s'ha d'alimentar els soldats i hi han d'haver grans magatzems. I aquí tenim el Sacellum, l'Aedes Ignorum, aquesta capelleta que guarda per una banda els estendards, les famoses àligues, i què guarda també? Pues diríem la cara del rei, diguem-ho així. Avui dia en totes les comissaries encara hi ha la foto del rei, bueno, crec, no ho sé, ja fa molt de temps que no hi vaig. Abans com a mínim estaven. I per tant, això és també una transferència, vull dir,
els soldats d'alguna manera estan lluitant per algú, s'han de recordar per qui lluiten i per tant s'han doncs, de tenir sempre la imatge del seu monarca pintada, en forma d'escultura, com sigui, però han de tenir la imatge del seu governant. El general viu molt bé perquè el pretorium normalment té totes les instal·lacions, diríem, estàndards, té termes, acostuma a ser de pedra si el campament és estable. El general viu molt bé. I els soldats com viuen? Pues una miqueta pitjor. Els soldats viuen en tendes. Tendes que es distribueixen per l'interior del campament fent una mena de carrers, separades d'unes a les altres per evitar que els incendis puguin cremar totes les tendes d'una mateixa hilera i normalment distribuïdes cadascuna d'aquestes tendes que són molt llargues amb una sèrie de cortinatges distribuïdes en sales per a 8. I això és el que es diu un contubernium, que aquesta paraula encara la fem servir, una melee, una mescla així de gent així una mica esbojarrada, encara li diem contuberni, i és un terme militar, vol dir una agrupació de 8 persones que comparteixen llit, que un contuberni ja ve a ser més o menys això també. De què són aquestes tendes? Pues, si el campament és més o menys estable, no s'ha de moure, no s'ha de desmuntar i muntar, de fusta. Però si el campament és mòbil, com passa moltes vegades quan els soldats estan en campanya, doncs han de ser de pell i per tant normalment la cabra, que és la que resisteix millor als incendis. Si es mulla, costa més de fer-la cremar. A Salzburg tenim un barracó d'aquests contubernals. Els contubernals són els 8 que formen part d'un contuberni. I bueno, podem imaginar allò el quarto de lliteres, per quan tens família nombrosa, doncs més o menys seria això. Tot de lliteres col·locades contra la paret, una mena de vestidor on hi ha les capes, on hi ha les armes, i tot molt proper perquè en cas de que hi hagi una emergència saltis de la litera i agafis les teves armes. Llavors, quins serien els soldats del Limes, del mur d'Adrià? Bueno, va anar per èpoques. Si haguéssim estat a l'època de Màrius, tindríem camperols soldats, perquè a l'època de la República, amb molt bon criteri, pensaven que els millors soldats eren aquells que tenien algú a perdre. I per tant, si eres camperol i tenies terres, lluitaries molt més perquè tenies la por a perdre les teves terres. Com diu Cató, però entre els pagesos ixen els homes més forts i els militars més valents, perquè tenen por a perdre allò que creen amb les seves pròpies, amb els seus propis esforços. Ara, en temps del mur, ja la cosa ha canviat. Estem en el 122 i tenim ja un exèrcit de professionals. Cal alistar-se. I per tant, els temps dels camperols soldats ja han passat. Ara estem en els temps dels soldats professionals. I és que l'exèrcit en època d'August i els seus successors ja és una sortida laboral més, igual que ser camperol, o ser comerciant, o ser sacerdot. L'imperi ha desenvolupat un servei militar de 25 anys que permet que portis tot una, que dediquis quasi tota la teva vida a l'exèrcit. I per tant, si a l'antiguitat, en l'època de la República, tot qui ho és a dir, tot ciutadà era soldat, doncs ara en època imperial ja no. Hi ha ciutadans que no necessàriament fan de soldats. Això és una mica també com passa en els nostres temps. Llavors, diríem, allò que et convertia realment en soldat era fer un jurament, un sacramentum. Això es feia davant de les tropes i era com jurar la bandera. A partir d'aquell moment ja estaves lligat a l'exèrcit i estaves obligat a fer els 25 anys. Si no, et podien, si fugies, et declaraven desertor i podies acabar executat. Llavors, quins són els requisits per allistar-te? Bueno, un bàsic, ser ciutadà romà. Si no eres ciutadà romà, no podies ser soldat. No estar casat, per allò dels vincles, més que res. No ser esclau ni llibert, això va amb el primer. És dir, si ets ciutadà, no ets esclau ni és llibert, per tant, no hi ha cap incompatibilitat. Gaudir d'integritat física total i de bona salut, és a dir, tenir les dues mans, els dos peus com a mínim, i a ser possible tots els apèndics. Fer un mínim de 5 peus i 10 polzades d'alçada, és a dir, 1,70 m. Aquí tenim una inscripció d'un arquer de Hausestedt que sembla bastant alt. La inscripció ens el pinta com bastant alt i corpulent. Aquest senyor feia bastant més del 1,70 m. Llavors, aquell mite que tenim que els antics no feien més que 1,50 m o no arribaven a 1,50 m, doncs, home, tot depèn de l'alimentació. Si ens alimentem bé, som alts. Si no ens alimentem bé, ens quedem petits. Per tant, hem d'imaginar que els soldats romans eren alts. I com que menjaven bé, a Roma hi havia misèria, però no hi havia gana.
Vull dir, la gent s'alimentava. D'una manera o altra aconseguia menjar, treballant per un, treballant per l'altre, buscant-se un patró, i per tant la gent més o menys tenia uns estàndards d'alçada respectables. Un requisit fonamental, conservar els dos testicles. Per què? Bueno, simplement per la virilitat, pel tema aquell de, el soldat ha de ser viril, hem d'imaginar que si li falta algun dels testicles, la virilitat queda en entredicho. Gaudir de bona vista, això també és evident, vull dir, si has de llançar fletxes o javelines, doncs has de tenir bona vista i sobretot no estar perseguit per la justícia. Malgrat que una de les vies per ser soldat és condemna, vull dir, l'Estat et pot condemnar a l'exèrcit. Però quin és el requisit més imprescindible per poder ser soldat? Pues lo de sempre, l'enxufe. Tenir una carta de recomanació. A molts dels reclutes els preguntava això, tens litera comendaticia? I segons qui la firmava, pues ja sabia si tindries una plàcida vida en l'exèrcit o t'enviarien al mur d'Adrià, per dir alguna cosa. Llavors, els reclutes com eren? Pues, o d'on sortien? Pues n'hi havia bàsicament tres tipus. Els forçats, aquests eren els que l'Estat condemnava, en lloc de galeres o a les mines o el que sigui, a l'exèrcit. I aquests els enviaven, evidentment, a les fronteres més difícils, una de les quals, sens dubte, era el mur d'Adrià. N'hi havia també de voluntaris. I després hi havia els reclutes forçosos, és a dir, si tu tenies camperols en el camp, de temps en temps l'Estat feia lleves i t'obligava a donar un d'aquests camperols com a soldat. Per tant, tu podies donar un altre camperol que no t'interessava tant o fins i tot un esclau comprat en el mercat d'esclaus com a compensació. I per tant, aquell camperol que l'Estat se t'emportava el substituïes per un altre que en teoria tenia els mateixos requisits i estava, podia fer la guerra igual, però que el compraves especialment com a substitutiu. I aquest es deia el vicari, curiosament, un nom que també ens sona bastant modernament. Per tant, hi havia molts tipus de soldats, els que anaven per gust, que eren els voluntaris, i tots aquells que anaven d'alguna manera obligats. La vida a l'exèrcit no era cap meravella, i per tant d'imaginar que amb els voluntaris només no podien cobrir totes les opcions. Però encara hi havia una quarta via, que eren els estrangers, els peregrins. Aquests podien també formar part de l'exèrcit, però no com a legionari. Roma els acceptava, però llavors no eren legionaris, eren cossos auxiliars, com els foners balears o els arquers de Palmira, etc. Llavors, què feia molta gent quan, per exemple, era un vicari? Pues es tallava una mà, es tallava un peu, bueno, es mutilava i d'aquesta manera incomplia un dels requisits pel qual podia ser soldat, o es tallava un dit, tampoc no calia tota la mà, amb el polze ja no podies disparar fletxes. Per tant, si l'exèrcit trobava que t'havies mutilat doncs, de manera intencionada, doncs normalment acabaves executat per alta traïció. Per tant, enrolar-se a l'exèrcit a vegades no era del bon gust de la gent. Un cop t'havien enrolat, evidentment no entraves directament a l'exèrcit, sinó que et feien una sèrie de proves físiques. Això encara es fa. De fet, són les proves mèdiques, la probatio. Et feia una revisió d'antecedents, el teu pare de què va morir, el teu avi de què va morir, el pare de ta mare de què va morir, coses que es diu, avui dia en diem historial clínic, però que en el fons és el mateix. I després te feien les proves físiques. Si superaves això, feies el sacramentum, que era el jurament, davant de les tropes, tenim un formulari més o menys plausible, t'assignaven a una unitat i et feia una fitxa d'anomalies, és a dir, si tenies pigues, si tenies berrugues, si tenies cicatrius, si tenies tatuatges. I per tant, si algun dia et donava per desertar, tenia la teva fitxa. Se busca a fulanito que té una piga darrere de l'orella dreta i una cicatriu a l'alçada del genoll tal i tenies la fitxa per fer la persecució. I per si tot això fallava, a més te feien un signàculum, que era un tatuatge, normalment el nombre de la legió. I d'aquesta manera, si fugies, també te podien identificar amb facilitat. Si eres un condemnat a l'exèrcit, fins i tot, el tatuatge anava al mig del front. Per tant, més evident no podia ser. I això ens demostra, en definitiva, que l'exèrcit havia de buscar per totes les vies retenir aquests soldats, perquè realment no era, diria, molts intentaven fugir d'una manera o altra. Després de fer el sacramentum, el servei era de 25 anys.
I per tant, durant 25 anys havies de servir a les files. Això sí que és una mili llarga, llarga, llarga. Un cop acabats aquests 25 anys, te quedaves al carrer. Vull dir, si havies tingut un servei més o menys honorable, doncs Roma et donava terres, et donava algun tipus de compensació. Però des dels temps d'August això ja era estrany. I per tant, te quedaves sense res. Què feien moltes vegades aquests soldats? Doncs si s'havien enrolat amb 14-15, tenien 40. Doncs amb 40 es podien reenrolar per 25 anys més. I per tant, fins als 65. És a dir, fins que es morien. I d'aquesta manera havien dedicat tota la seva vida a l'exèrcit. Llavors, com era aquest sacramentum? Bueno, ens l'hem d'inventar, perquè evidentment no el tenim. Però a partir de les comèdies, a partir de textos indirectes, el podem reconstruir. El sacramentum realment només el pronunciava el primer soldat, el primer que es presentava a fer el sacrament. I doncs, el general parlava amb ell i li deia això. Dona un pas al front, recluta Bonadomus, i declara pels diversos déus el jurament irrompible que seguiràs el teu comandant on s'abulla que et vulgui dir. Obeiràs les ordres amb entusiasme i sense vacil·lació. Renuncies a la protecció de les lleis civils romanes i reconeixes el poder dels teus comandants de condemnar-te a mort sense judici per desobediència o deserció. Promet servir sota els estàndards durant el teu període de servei i no abandonar-lo fins que el teu comandant es rellevi. Serviràs a Roma amb lleialtat i fins i tot a costa de la teva pròpia vida. I respectaràs la llei en tot allò relatiu als civils i als teus comandants. En el campament, llavors, el recluta deia Juro i per tant continuava dient al seu general felicitats, ja ets un soldat de Roma. I per tant el segon, el tercer, el quart i els altres ja no tenien necessitat de fer tota la parafernàlia i que anaven dient tots idem in me, és a dir, jo també. I d'aquesta manera el jurament es pronunciava una única vegada i els legionaris anaven repetint idem in me, és a dir, jo també juro. I un cop jurat, què feien? Bueno, doncs una rutina bastant senzilla en el campament. S'aixecaven a trenc d'alba, com els pagesos, aprofitaven les hores de sol. Quan començava a fer fos, sopaven i a dormir. I el primer que havien de fer era passar revista, anar afaitats. Els soldats romans s'afaitaven i es depilaven tot el cos. No podien tenir pèl visible per enlloc. I per tant, doncs, un dels motius de revista era aquest, tenir la túnica immaculada, tenir les armes afilades i brillants, etc. Els que no passaven la revista, al calabós. Després se'ls donaven informacions, l'ordre del dia, i se'ls assignaven tasques. Normalment se'ls enviava a fer instrucció, i per això hi havia un edifici que era aquest, la Basílica Exercitatoria, on practicaven amb les espases, practicaven la lluita. Els que vivien al costat de rius se'ls obligava a nedar, els soldats romans sabien nedar, perquè els era necessari, els era vital per la seva vida. I quan havien acabat tot això, què feien? Pues anaven a la Cannava. I allà què feien? Pues jugaven als daus, jugaven a jocs d'atzar, es barallaven els uns als altres, es polien el sou i bueno, pues intentaven recuperar-lo amb nous jocs d'atzar, intentaven doncs, pelar amb un altre. Una vida bastant rutinària. Si no hi havia guerra, cada dia el mateix, cada dia el mateix, cada dia el mateix. Per tant, formació constant, menjar escàs i disciplina extrema. No era gaire agradable ser soldat, en definitiva, i per això la gent intentava defugir-ho. Ara, no estaves obligat a fer-ho, perquè no ser disciplin amb totes aquestes, diríem, activitats comportava el càstig. I per tant, calabós o penes de flagel·lació o coses com, per exemple, dormir-te durant la guàrdia, encara que no estiguessin en temps de guerra, era automàticament pena de mort. I per tant, el que s'havia dormit era matat, per dir-ho així, a cops, per la resta de membres de la seva cohort. Per tant, era com molt exemplar tot això. En canvi, si et portaves bé, tenies premis, doncs, bàsicament, doncs, certes llibertats. Aquests soldats de temps en temps també feien marxes i llavors se'ls obligava a anar amb l'equip tot complet, 25 quilos en total, l'armament complet i a més doncs, una sèrie d'estris que ara veurem que també formaven part de l'aixovar del soldat. Aquí teniu un bonic fris que és d'Istanbul, del Topkapi, en el qual podem veure una miqueta els elements principals. L'equipament se l'havien de pagar, si no tenien diners, doncs,
a l'Estat els hi donava i els hi anava descomptant del seu sou la part proporcional corresponent a l'equipament. I era bastant car. L'equipament es composava d'una sèrie d'elements del vestit, la túnica, sempre blanca i impoluta. Aquesta era la de gala. La de garrejar era vermella, perquè llavors les taques de sang ja no es veien tant, i per tant doncs això ajudava la moral, no sabies si t'havies ferit tu, si t'havien ferit, és a dir, o era la sang de l'enemic que t'aixupava de la baix. Això ajudava la moral. El mantell, que es deia el pallium, un cinturó, perquè els romans consideraven que l'home de seny i honrat portava cinturó, el salvatge anava amb la túnica allà tota voleiant el temps, o nu, i el romà portava un cinturó. I després les càliga festentes, que és aquelles sabates que veiem a les pel·lícules, que tenen una cinta que es va enrotllant fins al genoll. Pel que fa a les armes, els romans tenien dos tipus d'armament. El més important, l'ofensiu, però evidentment també tenien armament defensiu. Bàsicament, la lòrica, el casc i l'escut. L'ofensiu, el més important, el pílum, la llança. Aquesta llança és molt original perquè es trenca, no es pot reutilitzar. Un dels problemes principals de les guerres és que tu llançaves llances i fletxes a l'enemic i l'enemic te les retornava i per tant podia sortir perdent amb aquesta operació. Els romans van inventar el pílum, que veieu que és una estructura de fusta que aquí queda unida mitjançant una peça de ferro. El pílum, tota aquesta part, és ferro. Llavors, al moment que el pílum impacta, aquesta unió amb la fusta es trenca i per tant el pílum no es pot tornar. És un arma mitjançant la qual els romans només poden ferir, però no poden ser ferits al seu torn. I després tenim l'espasa, el punyal, etc. Hi ha un tresor molt important que es va trobar a Corbridge, on veiem, per exemple, algunes d'aquestes coses. Veiem la lòrica segmentata, que és la típica de les pel·lícules de romans. Veiem l'espasa sempre corba, perquè no es pugui reutilitzar. Si tu t'enterres amb una espasa, estàs cridant els lladres perquè te vinguin a robar. Per tant, la doblegues, la fas inservible. I si mai algú apareix amb una espasa doblegada amb un ferrer perquè li posi plana, doncs ja sap d'on l'ha treta. Vull dir, per tant, doncs és una estratègia de preservació d'aquest aixovar funerari, bàsicament. L'escut és molt conegut perquè és el que apareix per les pel·lícules de romans, és un escut rectangular. Encaixant un escut amb un altre, els romans feien la famosa formació antestudo, que els romans doncs consideraven que era la formació clàssica per defensar-se de la pluja de fletxes. Es guardava en una funda, s'havia de mantenir molt, molt ben cuidat i doncs el protegien amb greix perquè no s'oxidés el metall, etc. L'espasa també era un dels orgulls dels romans. Aquesta espasa la van copiar del món ibèric. És una espasa que talla pels laterals. Les espases antigues només eren com estocs, només farien punxant per la punta. Els romans van perfeccionar, i com diu aquest text, a partir de la falcata ibèrica, doncs van afilar també els laterals, de manera que quan anaven a la guerra tallaven braços, tallaven. Perquè la resta d'enemics doncs quedaven horroritzats davant del poder destructor que tenia l'espasa romana. La imatge és bastant repel·lent, diu, tallava els braços sencers, separava netament els caps dels cossos i deixava al descobert els òrgans interns a través de ferides horripilants. I després hi ha tota una sèrie de coses que ha de transportar en la seva motxilla. Com a curiositat, els romans tenien una motxilla, però no la portaven sobre les espatlles, com nosaltres. La portaven penjant d'un pal en forma de T. I d'aquesta manera, si durant la marxa els atacaven, simplement havien de llançar aquesta forca i podien integrar-se al combat amb rapidesa. No havien de fer cap moviment estrany per desembarassar-se de la motxilla i, per tant, doncs, aquest tipus de perxa els hi feia doncs bastanta utilitat. Aquí portaven una cantimplora, un cassó de bronze, un pic, una aixada, una pala, un cistell, metres de corda, dues estaques per poder aixecar una palissada en el campament i provisions, se suposa, que per una setmana. Com dic, 25 quilos o més, i això s'ho havia de carregar en marxa. Per això Flavi Josep diu dels romans que van tan carregats com mules, una expressió que ens sona molt moderna, i com veiem ja és bastant antiga. Llavors, els romans, diríem, si es portaven bé, ara veurem, tenien recompenses, però si es portaven malament, eren castigats de manera terrible. Una era el delmà. Delmà significava que es posaven en filera, i un de cada 10 era massacrat pels altres 9.
era quan, per exemple, quan una legió es mostrava covard i no combatia o desobeïa el seu general. Per tant, els no supervivents mataven el desè, per donar un exemple als supervivents, evidentment. El càstig físic, normalment fuetades públiques, les multes, els treballs extraordinaris i també la mort. Com deia, si un soldat es dormia durant la guàrdia, doncs moria. Per tant, si sumem tot això, els càstigs, les penúries i aquesta imatge que és tan reveladora del clima tan horrorós que hi ha allà dalt, en la zona del mur. Els pobres soldats amb abric i caputxa allà aguantant pacientment una pluja que dura dies i un sol que no apareix més que en comptades ocasions. Quin gust donava ser soldat al mur d'Adrià? És a dir, per què ho feien? Pel temps meravellós? No. Per això hi ha la Costa del Sol. Pel té, doncs tampoc. No es podien escalfar prenent té perquè el té encara no existia. Va arribar molt més tard. Pel candor de les seves gents, home, si ens fixem en Boudica, diríem que amigables no eren. Després, amb el pas del temps, sembla que no van millorar. Penseu que en el segle XIII Anglaterra es parlava d'ella com la pèrfida Albió, referint-se al tarannà sempre hostil de les seves gents. Per les recompenses, bueno, per aquí anem una miqueta millor. Una de les recompenses amb les que Roma premiava els seus soldats, que eren d'origen estranger, era amb la ciutadania. Per això ja valia la pena passar-te 25 anys sota la pluja infernal del mur d'Adrià. Pels premis, bueno, doncs sí, podia anar prosperant dintre l'exèrcit, rebent corones cíviques, torques, medalles, braçalets honorífics, que anaves col·locant en la teva loriga i els dies de parada doncs sorties a desfilar amb totes aquestes faleres i tots aquests torques i totes aquestes corones, doncs no deixava de fer una miqueta de patxoca. Aquí veiem també una cosa molt maca, un anell que commemora els 25 anys de servei a la legió sisena Victrix, un anell de plata, bueno, doncs també és una altra cosa interessant. Amb un servei extraordinari, a més te donaven terres, i et podies convertir en camperol, un camperol benestant, amb una petita propietat, no seria aquesta, evidentment, vull dir, això és una vila de luxe, però no he trobat cap altra foto. Seria més aviat allò de sota, una xabola enmig del camp, amb quatre cabretes i un terreny en el que conrea què? Vinya per fer vi? No. Allà dalt, vinya, com que no. Cereal, en tot cas. Oli? Pues tampoc. Llavors, què feien allà dalt? Si les recompenses tampoc no eren tan satisfactòries, doncs bueno, d'alguna manera Roma va tenir alguna cosa que va canviar el món i era que era capaç d'implicar a tots els seus ciutadans en allò que en diem la missió civilitzadora de Roma, és a dir, la civilització. La Gran Bretanya va canviar de fas, abans de, evidentment, com Hispània, com les Gàlies, com tot l'Occident, abans dels romans, després dels romans, canvien les coses. Els romans què van portar? Pues el concepte de vida urbana, vull dir, la casa. Cases que ja no són xaboles en les que protegir-te de la pluja, són cases amb uns mosaics espectaculars en els quals fas banquet, en els quals t'estires per parlar amb la gent, que il·lumines amb llànties per la nit per tal de guanyar hores al dia, cosa que abans no es podia fer, perquè la gent diríem no havia de cremar combustible i això significava pèrdua econòmica. La ciutat en si, és a dir, el mode de vida urbà, front als poblats de cases de tribals, aquí tenim els seus fòrums, tenim els seus teatres, les seves termes, tot això. Jo crec que un dels elements més importants de l'Anglaterra romana és Bath, vull dir, les termes de Bath, és un símbol de lo que hi havia abans i de lo que hi ha després. Que els britànics no es banyaven? Home, jo crec que sí, però no tenien les termes, el luxe, la sofisticació del bany, amb les tanguetes aquestes que s'han reconstruït a partir d'una sèrie de pintures, una de les quals, per cert, és de la vila de la Piazza Armerina de Sicília. També la seva religió. La seva religió va canviar de la fase al dia. Abans teníem unes divinitats de nom ignot i ara tenim a Diana, la deessa caçadora, tenim a Minerva, tenim a Hera, la senyora de l'Olimp, tenim Apolo Fletxador, i segurament aquesta divinitat és o Britània asseguda, envoltada dels seus parts, o Letona, la mare d'Apolo i la mare de Diana, podria ser.
Aquestes divinitats, en realitat, què fan? Pues substituir el panteó que hi havia, i per assimilacions, pues els cultes romans s'acaben imposant sobre cultes nadius. I fins i tot Roma portarà cultes nous. Una altra de les curiositats del mur és aquest Mitreu, que el Mitreu és una, diríem, és un santuari per una religió que no és ni molt menys occidental. Ve de Pèrsia, el protagonista és aquest, que no és Calimero, encara que ho sembli, perquè està sortint de l'ou, és Mitra naixent, que neix a partir d'un ou. Doncs bé, vull dir, aquesta religió no podria haver quallat a la Gran Bretanya si no l'haguessin portat els soldats. Era una religió, sobretot, de militars, tenint unes concepcions al més enllà que feien que fos molt atractiva. I, en definitiva, doncs, amb Roma, què va guanyar la Gran Bretanya? Una integració al món mediterrani. Anglaterra, la Gran Bretanya, per ubicació geogràfica, no està destinada a formar part d'aquesta coine mediterrània, és atlàntic. Però gràcies a Roma van poder tendir un pont. I si avui dia hi ha una Unió Europea a la que la Gran Bretanya, això sí, posa les seves condicions, som europeus, però per segons què, és perquè alguna vegada se senten identificats dins d'aquesta romanitat en allò que en diem la mediterraneïtat. I d'això en som una bona prova els famosos textos que en coneixem amb el nom de les cartes de Vindolanda. Són cartes privades, escrites sobre fusta amb tinta, que s'han preservat per pur atzar. I de què parlen aquestes cartes? Pues del dia a dia. Una invitació per a una fiesta de cumpleaños hace 2000 años. Va d'això. Una senyora que convida amb una altra que vingui a casa seva per felicitar-li l'aniversari l'11 de setembre, curiosament. Diu, Claudia Severa manda un saludo a su querida Lepidina. El día tercero antes de las idus de septiembre, es a día 11 de septiembre, hermana, para la celebración de mi fiesta de cumpleaños, te ruego gustosamente que hagas lo posible por venir a vernos. Con tu visita me harías este día muy feliz. Saluda a tu querido Cerial, que es el marit de la Lepidina, mi Helio, es a dir, el marit de la Claudia Severa, y mi hijito os mandan saludos. Te esperaré, hermana. Adiós, hermana, mi vida. Que estés bien, queridísima. Y recibe mi saludo. A Sulpicia Lepidina, esposa de Cerial, de parte de Severa. És a dir, uns textos de lo més banals, però que ens fan, de sobte, entrar en aquest món que avui dia ja només podem veure que a través de les ruïnes. I per baixar una mica el to, avui que queda del mur en la consciència anglesa? Pues molta conya. He recollit dos xistes en els quals surt pues, un Adrià, diu, my name is Adrian and I build walls, i després aquest altre del referèndum, del famós referèndum de la independència d'Escòcia, que aquí porta el cartell aquest de control de passaports al mur d'Adrià. On està la frontera entre la Gran Bretanya i Escòcia? Allà on la van posar els romans. Bé, i per la banda, per la meva banda, res més. Sé que més té una mica més enllà del que era raonable i prudent, però bueno, el tema és maco i crec que ho permetia. Si hi ha alguna pregunta o alguna qüestió que vulgueu doncs, satisfer, aquí estoy. Digues. Sí, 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 no, això m'ho he estalviat. El legionari ras, diríem, el legionari era el soldat ras, i a partir d'aquí podien anar pujant, el més immediat era el centurió, que era la promoció per un plebeu màxima. Llavors, dintre del centurió hi havia diversos nivells. El centurió més antic era el que es deia el primipil, que era el primer de tots els centurions, i això era la promoció, diríem, més alta que un soldat ras podia arribar a tenir. Si eres de classe aristocràtica, evidentment ja no entraves com a legionari, entraves com a tribú militar i després anaves prosperant fins que arribaves a legatus, que era la manera com es deia en llatí general. Però sí, hi havia una promoció i després hi havia especialitzacions, hi havia el portaestandards, el que tocava música i per tant doncs, podies anar ascendint mínimament dintre de l'exèrcit. Alguna altra qüestió? Sí. Espera, que porten un micro, que així, com que s'està gravant, així també les preguntes surten en la gravació. Tenia la falsa idea que també feien de colons, de treballaven la terra per subsistir. No, això sí, però diríem que a l'entorn dels campaments, evidentment els soldats es guanyaven també el dia a dia amb una sèrie de parcel·les que explotaven. Però diríem que
això no és, són terres que no els hi pertanyen, són terres que mentre són soldats lloguen, fan servir i per tant això serveix per la suficiència, per l'autosuficiència del campament. Ara, quan es jubilen, aquelles terres s'han de deixar perquè són terres del campament i per tant, si s'ho han merescut, el general o l'estat els hi pot donar terres a la proximitat, però aquelles són les terres amb les quals es mantenen els campaments per tenir de tot. Els subministres no venien tots de Roma. No, no, clar, els subministres ni els havien de comprar tots al mercat perquè els sortiria caríssim. Per tant, autosuficiència. Alguna pregunta més? Bueno, doncs moltes gràcies per la vostra atenció. Fins a la propera.